recollir diners per a un projecte educatiu al barri de Tiaroy, a la ciutat de Piquini, a 15 quilòmetres de Dakar, la capital de Senegal. És l'objectiu del concert que la Fundació Educació Solidària de Terrassa ha organitzat a l'Auditori. És la desena edició d'un concert que permetrà avançar en els projectes que l'entitat porta a terme en aquesta ciutat senegalesa d'un milió i mig d'habitants. La Fundació Educació Solidària FES hi treballa des del 2004, quan va iniciar la construcció d'una escola de primària, que amb el pas dels cursos ha crescut amb l'alumnat i arriba ja fins a la secundària. Actualment hi ha més de 500 alumnes matriculats entre primària i secundària, la meitat són noies. L'any 2007 es va iniciar la construcció d'un centre social amb una gran sala i pistes esportives per als alumnes de l'escola i el jovent del barri en general. Actualment aquests espais es fan servir per fer activitats extraescolars i d'educació en el lleure pels alumnes de l'escola veïna. Amb el temps també podria agafar un caire més social i ubicar un centre de formació professional. En els dos darrers anys, la Fundació ha treballat en l'ampliació de l'escola i en la millora de l'educació que s'hi ofereix, amb la construcció de dues classes noves i la recuperació de l'aula d'informàtica i la biblioteca. També s'ha arranjat el pati de l'escola perquè no s'inundi en èpoques de pluges i s'han fet tasques de manteniment de les instal·lacions. De cara al futur, l'entitat vol construir un edifici per encabir-hi la secundària i el batxillerat. D'aquesta manera, l'escola podria créixer fins a superar els 800 alumnes. Van muntar un col·legi, han fet un macrocol·legi, per fer tot el període d'ensenyament, amb esports, amb això, i llavors també alguna cosa de formació professional. I està clar, això s'ha anat fent per fases, s'ha engegat, quasi n'hi ha la meitat d'engegada, l'altra meitat no està engegada, perquè, però l'any que ve pues, ja diu que s'acaba. Perquè ara ja estan fent ampliació de dues aules perquè els hi fa falta més espai. El cost de la construcció i els treballs de reforma per aquest 2013 és de 45.000 euros. 20.000 han estat subvencionats per l'Ajuntament de Terrassa. Segons els responsables de l'entitat, restaven per aconseguir, abans del concert, uns 6.000 euros. S'han venut 122 entrades a 10 euros. És l'any que menys assistència s'ha registrat. En l'anterior edició, per exemple, es van vendre 180 tiquets. Els diners recaptats serveixen per millorar l'ensenyament i la preparació dels estudiants senegalesos. Fa més de 40 anys que els escolapis fan activitats solidàries a aquest país i aquesta n'és la darrera mostra. Escrita.